Hola, bon dia. Som la classe de 5è B i avui us presentarem els nostres productes de la cooperativa. Bols potents. Això són suports de mòbil i estan fets amb material reciclat i goma aigua. I per què serveixen? Serveixen per aguantar el mòbil. Aquests són uns monades fets amb goma aigua i us aniran genial per guardar els diners. Això és un monader fet amb texans i detrás està una butxaca per guardar diners. Això són clauers de mòbils. També hi ha un botó. També serveixen per posar la motxilla o el que tu vulguis. La gent tindrà envidia de la vostra motxilla. Compreu-ho! Hem fet aquestes pulseres de gometes, una de gometes i una de boletes de fusta. I serveixen perquè te les posis i siguis la més guai. Hem fet aquestes bosses Perquè puguis anar al súper, a la platja, a l'escola. que perquè estan molt de moda. Moda!